Mig centenar de policies locals de Llucmajor han protestat avui a Hora Baixa i han demanat la dimissió del regidor de Funció Pública, Jaume Oliver. L'acusen de no respectar l'acord de pagament de determinats complements salarials que, segons els agents, se'ls deuen. La concentració s'ha fet minuts abans de començar el ple de l'Ajuntament, que no ha tractat la qüestió. Algunes de les demandes de les policies es tractaran demà a la Mesa General de Funcionaris, però els sindicats reclamen decisions immediates. El seguint és que directament dimitesqui el regidor de Funció Pública, Jaume Oliver. Per què? Per moltes coses. Ara s'està concentrat tot en policia i no només és policia. Hi ha reivindicacions de tot el sector, tant laboral, funcionaris d'administració com de policia. Em sap que ha començat la legislatura, sempre ha hagut problemes prioritaris. I ara mateix, sabien que tenien un problema, en lloc de convocar tot d'una i cercar una solució, han deixat que això arribem en aquest punt.